Si les properes hores heu de fer tasques de bricolatge, com pintar la façana o fer algun tipus de coses de paleta, el temps serà perfecte. Hola, què tal? De fet, no haurem d'estar pendents de les pluges ni de les ventades i, si de cas, doncs molta hidratació, perquè una altra vegada l'ambient serà xafogós i càlid en vista el dijous. I també continuarà una mica aquest polsim en suspensió. Ara bé, donarem algunes dades curioses que potser no sabeu i algunes són prou importants d'aquest polsim que ens ve del Sàhara. De fet, aquesta pols sahariana és microscòpica, és molt petita, és un gra molt petit i tècnicament se li diu loess. El loess és el polsim més fi que surt del Sàhara o que surt dels deserts quan hi ha tempestes de sorra. Després, aquestes pluges de fang o aquestes intrusions saharianes, en el cas de Catalunya, estan anant a més. Per tant, una mostra que el clima és més càlid i que les situacions de sud, des d'on ve aquest polsim del Sàhara, són més freqüents. Aquesta pols no tota és del mateix color, hi ha més vermellós, n'hi ha de més marronós, n'hi ha d'altre que és una mica més groguenc, això és en funció d'on vingui el vent. No és el mateix tipus de desert el que hi ha, per exemple, a Líbia, que el que tenim al Marroc. Una altra dada, té beneficis i importants, fertilitza els terrenys i també fa que s'acidifiqui, que es diu, dona un to d'acidesa al terra. Això és molt important, per exemple, a l'Amazònia. Tot aquest polsim del Sàhara molt sovint se'n va fins allà. I atenció, una curiositat, a l'any aproximadament cauen uns 25 grams per metre quadrat de polsim. Això al llarg de la vida d'una persona, tenint en compte que una persona pot viure uns 80 anys de mitjana, són gairebé 2,5 quilos al llarg de la vida d'una persona del que cau del cel en forma de polsim en suspensió. I demà tindrem algun gramet més de polsim perquè tornarà a estar l'ambient una mica enterbolit, una mica menys que avui, però en qualsevol cas encara el sol no estarà net del tot ni el cel blau. De núvols pocs, alguns al matí cap a l'Empordà, durant la tarda algun es formarà cap a les Terres de l'Ebre i al Pirineu Lleidatà, i demà la temperatura baixa una mica, sobretot es notarà la mínima, per tant demà al matí un palet més de fresca, però la tarda continuarà sent molt suau. Mireu, farà calor de 27 a 32 o 33 graus, fins i tot que assolirem el Pla de Lleida. I l'avanç de previsió no porta novetats. Per tant, divendres i dissabte, simplement alguns nuvolots de tarda, sobretot al Pirineu, i atenció, dissabte encara farà més calor.